Buenas. Hola. Després de passar per una tormenta perfecta, Bastant. perquè ha plogut molt, Repàlagos. aigua, per la muntanya, carretera amb moltes curves, poquet a poquet i plovent molt, hem arribat a Zumaya. Des de Lekeitio. Un Des trosset. d'EA, des de Guernica. O sigui, el recorregut era aquest, val? Molt bé. Molt bé. Hem pogut aparcar davant de l'hotel mateix, a la porta, així que no ens hem banyat res. I ara... L'Anna, que sóc jo, havia reservat una doble superior. Suposo que devia ser una oferta, Carlos, No perquè sé. no van pagar gaire. Hem arribat i l'Aitor, l'amo de l'hotel, que és molt nou, ens ha dit que estaven ocupades i que llavors teníem la deluxe. La deluxe. Mireu. Lo vais a flipar, nen. Lo vais a flipar, nen. Estem en un sofà. El primer de tot és En un un sofà. sofà. Veieu? Vale? Però espereu. I l'estora. L'estora és molt important perquè mireu al terra. De leopardo. No, de Sí, home, febre, bueno, guapa. de febre, bueno, vale, sí, leopardo blanco y negro, en plan minimal. Em sembla que no és de ciències, no? Vine, espereu, anem al Espereu. lavabo. Després ens anem a l'habitació, Anem al però... lavabo. Primer al lavabo. És enorme. Lavabo enorme. Veieu. Però mai no hi ha banyera als lavabos. Jo porto unes sals de bany per fer-me un bany i mai no hi ha banyera, però És hem molt de gran. dir que Tanca la por. tanquem la port i veieu, Ui, ja s'ha tancat el vidre. Bueno, no passa res. Peligro. No t'apoyes, tu no t'apoyigues. Vale. I tovalloles i de tot una mica. I el secador, que és molt Secador, important, ja ho sabem. molt Però bueno, xulo. és un bany enorme, mira. Escolta, i esta llum d'allà davant de l'espill com s'encén? Encén-la. És aquesta. Ah, veus? Sí, s'encén. Vale. Però grandíssim, eh? Ja ho veu, molt És gran. enorme. Ara veu l'habitació. Ara enfocaré cap a l'habitació, Prepareu-vos. Tatxa. Espera, que aquí hi ha molta llum. Ah, així. Atenció al llit, Carlos, em posaria aquí que sí que el lavabo, no? Que sempre sigui És molt enorme! És gran. Mireu. No toco el Carlos, ni que el vulgui molestar, és impossible. No, és que és molt gran. És enorme. Enorme. La tele, la tiene també enorme, també. Enorme. Tenim terrassa. On la por? Hola, por. Hasta dalt de tot. Així, molt bé. Mira, tenim terrassa en tauleta. No fa gaire dia per terrassa perquè No, continua que- plovent bastant, és bastant, ara Està mateix. plovent bastant, ara. I bueno, doncs ja veiem el que hi ha. Molt bé, ens agrada, ui. Vale, i cap aquí, doncs ja veieu, l'armari, l'escritori... Aquí està l'armari, que és molt gran. És molt gran. Fica jo la jaqueta. Aquí està la columna al mig. Bueno, és igual. I ara mireu l'habitació, sabeu, no? Mireu. No, és La veieu, no? super guai, super El sofà i tot. És Però veieu que està super lluny, el sofà el veieu, allà al fons, Zumaya em penso que si no la veiem no passa res, Enorme, perquè aquí, esta habitació ha de treure fum. Ha de treure fum, esta Sí, habitació. ja farem, ens quedem aquí. D'aquí Tenim mos quedem. minibar, però els demanarem un escalfador d'aigua, perquè és impossible avui dia aquest hotel. Bueno, i els Superbé. detallets, els llums són supermonos. Molt guai. Molt xulo. Un Sí, èxit, sí. Zumaya. Un èxit. Ara falta gent del poble, però ja ens és igual. El poble, bueno, podrà Lo poble esperar. ens és igual. Esperem una mica per si para de ploure, però Sí, perquè de moment, de moment aquí, res. de lujo. Adéu. Ciao. Que vagi molt bé.